Rapsòdia per a un mort. Fa una estona que en Càpuig seu, amb el portàtil damunt la taula, en una de les terrasses de la plaça del Fòrum. Sempre li ha agradat aquest lloc que conserva, enmig de l'espai enllosat, les restes d'un enorme mur de pedra amb tres obertures rectangulars, dues arran de terra com dos portals i una altra d'elevada com un finestral. Són la resta dels antics pòrtics del Fòrum de la ciutat. Aquí es trobava la gent, s'hi feien mercats, era un dels punts neuràlgics de la Tarragona romana. A través d'aquestes obertures de mida ciclòpia, el periodista contempla portes i finestres de l'edifici del fons, que semblen, per contrast, d'una casa de nines. Hem anat a menys, pensa, en proporcions, en mesures, en ambició, en grandesa. Com cada vespre hi ha criatures que juguen a passar d'una banda a l'altra d'aquests pòrtics, com si fossin capaces d'entrar en un altre món i tornar-ne a sortir de seguida. Però el passat és mort i l'altre món no existeix. El mur, escarbotat, dolorosament mutilat, a penes uns metres de carreus de pedra castigada pels segles, fora de lloc i fora d'època, ja només és el testimoni mut d'una antiga grandesa enderrocada, una peça del mapa virtual d'un parc temàtic, un lloc per fer-se fotos o penjar vídeos a Instagram.